Estem en plena temporada de calçots i els calçots es poden fer de moltes maneres. Hi ha la típica calçotada, i també es poden fer, per exemple, en tempura. Vam fer aquesta recepta ja fa un temps. Si la voleu veure, podeu fer clic aquí dalt. Avui farem coca de recapte amb calçots i botifarra. Per fer la coca utilitzarem 400 grams de farina de força, 150 mil·lilitres d'aigua, que la posarem una mica d'aviona, 2 sobres de llevat de pa, 10 grams de sal i un raig d'oli. I a sobre la coca hi posarem botifarra del perol, els calçots, evidentment, i salsa de calçots. Comencem fent la base de la coca. Jo faré servir una màquina per amassar, també ho podríem fer a mà, tardaríem una miqueta més, o ens cansaríem una miqueta més, vaja, però també es pot fer. Poso la farina, poso els 2 sobres de llevat, la sal i l'aigua, que l'he posat una mica d'aviona, uns 40 graus. No la podem posar massa calenta, si no ens mataria els llevats. I ara això ho començo a amassar. I ara que ja porta uns 5 minutets amassant-se, hi tiraré l'oli, un bon raig d'oli. Després de tenir-la pràcticament 15 minuts amassant, aquesta és la massa que tenim, l'acabo de treballar una miqueta a mà, i ara el que farem serà posar-la en aquest bol i deixar-la reposant durant aproximadament uns 50 minuts, que creixi una miqueta. I mentre estem fent això, courem els calçots. La tapo amb paper film perquè ajudi a conservar, a pujar una miqueta. He tret les fulles verdes de dalt dels calçots, els he posat en una safata de forn amb una mica de paper i he preescalfat el forn a uns 180 graus i ara els tindré més o menys un quart d'hora. He tingut els calçots 20 minuts al forn i ara el que faig és pelar-los, que em quedi només la part tendra de dintre, intentant no cremar-me també. I això ho reservarem. I ara els calçots els partiré, els tallo per la meitat, perquè així aniran més bé de repartir sobre la coca. Després d'aquests 50 minutets, una hora, veieu que la massa ha doblat pràcticament el tamany. I ara el que farem serà amassar-la i, però no l'amassarem, ara el que farem serà aplanar-la amb un corró, posar una mica de farina sobre el marbre perquè no se m'enganxi. I la començo a estirar. Un cop la massa està estirada i tallada a mida de la safata, hi poso una capeta de la salsa de calçots. I ara aniré repartint els calçots aquí sobre la massa que ja he muntat amb la salsa. Per això hi tiraré un raig d'oli d'oliva per sobre i ho posaré al forn. La botifarra l'afegiré quan ja portin uns 15 minuts més o menys. I ara que han passat els 15 minuts, l'he tret i
poso la botifarra que he tallat a rodanxes. Ara això ho tindrem 10 minuts més, en total 25 minuts al forn. I ja la podrem treure. Hem deixat refredar la coca sobre una reixeta i ara ja la podem menjar així directament, o també podem posar-hi una miqueta de salsa de calçots per sobre, com ens agradi més. Nosaltres, de moment, l'hem deixat així. I avui l'hem posat sobre una blonda perquè ens l'emportem a casa d'uns amics que hi anem a dinar. Esperem que els agradi. I com ja hem fet altres vegades, si us agrada la recepta o us fa mandra cuinar-la, la setmana vinent podreu trobar-la al menú del migdia del restaurant La Gourmeteria de Terrassa. Molt bon profit!